És el torn del senyor Miquel Pueyo. Davant. Moltes gràcies. El ciberespai és el principal canal de comunicació, el primer suport de memòria de la humanitat. La, la cibercultura no es contraposa inevitablement amb els valors que van fundar la modernitat europea, però no podem passar per alt que, de moment, les regles del joc eh, en, el, en la cibercultura, en el ciberespai, les fixen essencialment l'economia i la tecnologia. En el ciberespai es, es, es planteja la, la tensió entre sobirania política i sobirania mercantil, entre democràcia, democràcia i mercat, i mentre no ens dotem d'alguna autoritat política, d'algun tipus d'autoritat política supraterritorial, els límits del que és possible fer el, els establiran en gran mesura el maquinari i el programari. Com vostès saben, la majoria dels negocis 2.0 regalen aparentment les seues eines, els seus serveis, i la majoria dels usuaris no són conscients que la publicitat i la monetització de les dades que els regalen són la seva principal font d'ingressos, en un cert sentit. Com algú ha dit, tots, tots treballem gratuïtament per a Google, o per a Facebook, o per a Twitter, eh, que mentrestant ens avicien fent-nos creure que som tots celebritats en potència encara que només sigui per aquestes raons, la decisió del govern català de, de, de regular la petjada dels entorns, en els entorns digitals quan la persona mor o és declarada incapaç i per protegir l'activitat digital de les persones menors d'edat ja mereix ser considerada no només innovadora, sinó meritòria. Si tenim en compte que els 11 anys, pel que sembla, un de cada dos catalans té un, un uh, telèfon intel·ligent i si és cert que un 38% d'europeus d'entre 9 i 12 anys tenen irregularment comptes oberts en xarxes socials, ja no és només en l'adolescència, sinó molt abans, que internet s'ha convertit en un espai molt important d'oci i de construcció de la pròpia identitat. Els menors d'edat no se solen fer preguntes sobre l'origen o el destí de la informació que circula per aquesta xarxa infinita i aparentment volàtil i aboquen grans quantitats d'informació sobre ells mateixos. Se'ls fa difícil distingir entre la gestió del que és públic i el que és privat i se'ls fa difícil gestionar la seva identitat digital i comprendre la diferència, o les diferències entre el codi que regula la vida quotidiana, la vida ordinària i el codi que regula l'existència digital. Sí que és veritat que l'empoderament dels familiars pot actuar com un element protector i com una garantia, però això no ens pot fer oblidar una situació paradoxal i és el fet que, per exemple, en el Regne Unit, eh, són precisament els pares i mares els que pengen cada any unes 200 fotos anuals dels seus fills menors d'edat, en les quals apareixen amb freqüència altres menors, els pares, quals, els pares dels quals generalment desconeixen aquesta exposició. Per tant, no deixa de ser fins a ser un paradoxal que continuem recomanant als nostres fills que no parlin amb desconeguts i, en canvi, els exposem a la curiositat de milers de persones. La mort és el desenllaç natural de la història del nostre cos i de les seues funcions. Els nostres avantpassats de l'edat mitjana temien sobretot la mort violenta i sobtada perquè entenien que els arrabassava l'oportunitat de prendre decisions terrenals, de fer un bon testament i sobretot de preparar-se per al més enllà amb el renaixement, sobretot entre els intel·lectuals com Erasme i Montaigne, s'insinua un, un, un vincle amb les opinions dels savis del món antic i una vivència més estoica de la mort. La mort sobtada ja no els sembla tan imperfecta. Montaigne diu, per exemple, eh, «Vull que s'actui i que s'allarguin els oficis de la vida tant com es pugui i que la mort em trobi plantant les meues cols, però despreocupat d'ella i més encara de la perfecció del meu hort» més endavant en el 18, en ple període de les eh, llums, paradoxalment comencen a aparèixer escletxes en aquesta vivència ordenada de la mort, en forma de supersticions, de revelacions morboses i, i d'una por obsessiva a l'enterrament en vida que ha deixat multitud de disposicions testamentàries en què el futur difunt ordena que el seu cos no sigui tocat durant 24 o 48 hores o que abans de l'enterrament sigui obert amb un ganivet o que sigui sotmès a la prova del ferro roent. Pel que fa a la mort, el segle XX comença també, després de la Segona Guerra Mundial, amb, amb, amb tots els governs procurant descoratjar l'exhibició pública del dol de centenars de milers de morts o desapareguts. Sobretot a la segona meitat del segle, a mesura que el sexe, en totes les seues expressions, es devenia visible i acceptat. Tot allò que tenia a veure amb la mort era pràcticament expulsat de l'àmbit comunitari i condemnat a l'esfera privada i a l'àmbit hospitalari que, com vostès saben, s'ha convertit en l'espai per excel·lència de la mort contemporània. Julian Barnes ha escrit «Probablement morirem en un hospital, vosaltres i jo, una mort moderna, en presència de poc folclore. En comptes de folclore tindrem un procediment burocràtic certament els rituals relacionats amb la mort han esdevingut discretíssims, gairebé invisibles. El cos és retirat sobrepticiament de l'hospital, la indústria funerària el processa discretament, el dol en comunitat ha desaparegut i en gairebé tots els països la incineració que elimina la descomposició i la manipulació de les restes i fins i tot permet escampar-les en el mar o en un camp de futbol guanya ràpidament adeptes. Què passa mentrestant amb tot allò que constitueix la nostra identitat digital? La resposta no és senzilla, donat que no totes les companyies que proporcionen aquests serveis mantenen les mateixes polítiques. Facebook va topar ben aviat amb el problema de la gent que moria i deixava un perfil orfe. Un dels directius de la companyia va perdre una persona propera i van optar per una solució pragmàtica. Mitjançant una, un formulari i la demostració de la defunció del familiar d'un familiar, el perfil pot ser eliminat o pot ser transformat en una pàgina, una pàgina en memòria el traspassat. La companyia va posar en marxa l'aplicació Ifaidai, també, amb la qual l'usuari pot preparar un comiat en forma de vídeo o en forma de text, designar tres dels seus amics de la xarxa com a fiduciaris després de la seva mort. Un cop confirmada aquesta mort a través dels fiduciaris, el missatge és publicat i arriba a tots els amics del difunt, de vegades amb, amb, amb un cert efecte, eh, diguem-ne, impactant. Twitter també ha definit la seva política en relació a la mort dels seus usuaris d'entrada en esborra el perfil de seguidor, però admet la continuïtat temporal del perfil com un espai d'homenatge. Els hereus ho han de comunicar a través de privacytwitter.com, però l'empresa no lliura cap contrasenya d'accés. Si ho demana, Twitter el que s'hi fa és empaquetar les piulades de l'usuari i enviar-les als seus hereus què hauríem de fer amb aquest creixent volum d'informació que, deixaria, que deixem enrere, que deixarem enrere, com hauríem de resoldre la paradoxa d'una societat on la incineració i la dispersió de les cendres, de vegades amb procediments molt peculiars, fins i tot amb, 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 amb espectacles pirotècnics, eh, es va imposant com a mètode resolutiu per eliminar qualsevol vestigi del cos físic mentre que al mateix temps deixem enrere enormes quantitats d'informació sobre el propietari d'aquest cos desaparegut. Bé, a la xarxa ja es poden trobar recursos, iniciatives, empreses i organitzacions que comparteixen la voluntat de gestionar la mort, el dol i la memòria o l'oblit en l'àmbit digital donant resposta a les voluntats dels difunts i dels seus hereus. Nosaltres els hem agrupat en quatre àmbits. Ara no no en mostrarem exemples, són els anomenats memorials els serveis relacionats amb la missatgeria electrònica, els serveis que es denominen o s'autodenominen notaries digitals i el que podríem anomenar gestors de l'eternitat digital, que també és una denominació eh, déu Molt abans d'internet, el, el poeta T.C. Eliot, en un dels seus comentaris al descens a l'infern del Dante, va escriure eh, l'infern és un lloc on és un lloc on res no connecta amb res una definició que en plena eclosió de la web 2.0 sembla forçosament premonitòria. Pot anar-se'n a la merda ja el 2016, així d'indignada va reaccionar a través d'una piulada a Twitter la cantant Madonna sobre la mort de George Michael sumada a les de Price, Leonard Cohen, Johan Cruyff i Rita Barberà, entre d'altres tots tenen en comú no sols que van morir el 2016, sinó també la repercussió mediàtica eh, obtinguda a través de textos, vídeos, fotografies o memes en una exhibició massiva de necrologia digital. Els individus són prosumidors, és a dir, no només consumim, sinó que també generem informació i si abans, i encara avui, per sort, per als editors de diaris, encara tenim les necrològiques del diari, ara disposem també de Facebook. I no, només, i no sols això, ara fins i tot podem parlar directament amb la persona morta, o més bé amb la seva identitat digital, si la família, amb la voluntat de mantenir viva la persona afinada, s'aferra a la identitat digital del seu ésser estimat. Això podria anar més o menys com en la història, si no l'han vista, els suggereixo que la repesquin a internet, com en la història narrada en, en l'episodi titulat Be Right Back, el primer episodi de la segona temporada de la sèrie britànica Black Mirror, que planteja unes circumstàncies eh, que gairebé ja no poden ser eh, qualificades ni de ciència-ficció, sinó de realitat eh, força, força propera. Moltes gràcies.